A ver, ¿no es esto? A ver, no. Ahí en el lugar. És la que... Bueno, bona vesprada a totes i a tots. Anem a començar la sessió del plenari del dia d'avui. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acta de la sessió extraordinària i urgent del 23 d'octubre del 2019. Alguna coseta que vulgueu comentar? Doncs passem a votar. Vots a favor? Molt bé. El segon punt de l'ordre del dia és l'aprovació del conveni de col·laboració per a la gestió, liquidació i recaptació de l'impost sobre l'increment de valor dels terrenys de naturalesa urbana entre l'Ajuntament de Fontanars dels Alforins i el registradora titular del registre de la propietat d'Ontinyent. Bueno, això ja ve de, no sé si el 2010 o el 2012, que es firma ja el primer conveni, i aquesta és la renovació del conveni que ja estava establert per l'Ajuntament i el registre de la propietat. El taxa, com es diu, el percentatge que es queda és el 12% i hem que tornar a fer aquesta aprovació i renovació del conveni que es passa per plenari per a que sigui així. Alguna cosa que vulgueu comentar? Això de la plusvalia. Sí, això de les plusvalies. Ha canviat la llei? No, va haver un poc de lío con varias sentencias que va a haber, que va a provocar que todo el tema de los plusvalues es quedara congelat. Molts ajuntaments van congelar, entre altres nosaltres, i ja se van seguir. I ara fer una sentència que decidim en tu vols, tu tens més informació si vols. A la seva sentència vols optar per paralitzar fer les plusvalies, es determina arrel de el que no sé si va ser l'altra cosa. En definitiva era que no es pot girar una plusvalia quan no hi ha increment de valor en la venda. Entonces es va paralitzar. Una volta decideixen tornar a moure, ara es mira molt, tu no pots fer una que tu la vas adquirir per 25 i avui la venen per 24.900. Simplement això. Entonces sí que és de veres que en un any, en els números que li esclen a avui, no sé si és del 17, del 18 precisament, no hi ha quasi ingrés de plusvalua, però ara s'ha tornat a moure, igual en tots els ajuntaments de la competència del districte hipotecari del registre i està igual, està en marxa igual que estava fa uns anys, completament igual, per les transmissions i per les donacions i herències. Jo vaig sentir això, que en un moment en l'increment que no genera... Sí, és que va ser aquesta sentència, va haver-se lío i fins que crec que el Suprem no va resoldre, però crec que ja es va resoldre el tema i els ajuntaments van tornar a emprendre el mateix. Això encara hi ha un any i mig, o crec. Sí, no? No, però si veig bé. Correcte. A veure, el conveni no fes que ho has renovat. No. Com? Perquè s'ha de renovar. Sí, perquè sí que no és que fallen les plusvalies quan hi ha que fer aquesta renovació del conveni. Passem a votar? Vots a favor? El següent punt de l'ordre del dia, les plusvalues, que és la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre l'increment de valor dels terrenys de naturalesa urbana, que són les plusvalues. El que duem a plenari és una baixada d'aquest gravamen, que ara està en el 30% i el que proposem al plenari és baixar-lo al 15%, és a dir, baixar-lo a la meitat. Aquest impost ha tingut una sèrie d'episodis. En el 2003 estava al 7%, en el 2004 estava al 20%, en el 2012, que va ser quan el pla econòmic financer es va pujar al màxim tipus, que era el 30%, i ara duem al plenari tindre la consideració de baixar el tipus de gravamen a la meitat, que seria al 15%. Doncs, si n'hi ha res que dir, vot a favor. Els dos següents punts de l'ordre del dia era algo que era d'esperar. L'aprovació d'esmenes al Pla Local de Prevenció d'Incendis Forestals aprovat al ple extraordinari del 22 de maig del 2019. Això, si recordeu, és la normativa que he tret des de Conselleria de Medi Ambient, en la qual totes les escoles, aunque la serra no siga de propietat nostra, estem obligats a tindre el Pla Local de Prevenció d'Incendis Forestals.
Aleshores, és la segona vegada que posem a plenari, i no descartem que hi ha una tercera, per a aprovar esmenes, correccions, perquè és un document molt farragós, molt tècnic, i qualsevol coseta que consideren els tècnics de conselleria que no està ben explícita o ben explicada o ben posada, requereix d'una esmena. I aquestes esmenes no és només un informe del tècnic, sinó que té que passar per plenari. Aleshores ja vam aprovar fa uns mesos una aprovació d'esmenes i ara ens han tornat a requerir una altra aprovació d'esmenes, inclús entre elles la manera de certificar-ho per part del plenari. És una cosa tan tècnica que se ho estan agarrant a pedres fumant molt finet i ens obliga per això a cada vegada que ens exigeixen corregir alguna cosa a tornar a dur al plenari. I això és l'aprovació d'esmenes. Són esmenes molt tècniques, a banda del tema de l'aprovació del plenari, que ja està més o menys clar, però són cosetes per frases que potser no volen que ho digues així, sinó que ho digues d'aquesta manera, i per això l'enginyera tècnic forestal, que és la que està fent aquest projecte, té que agarrar i té que adaptar-ho a lo que volen que estigui escrit, i és un poquet farragós. Està passant en el 99% de totes les locals de prevenció d'incendis, perquè al ser un document tan tècnic, per això és prou pesat aquest document, però bueno, se m'ho exigeix i tinc que complir en el que s'exigeix. Alguna cosa que vull comentar? Doncs no, perquè si és tan tècnic no podem haver que ho queda. No, al final hi ha una sèrie de coses que, per exemple, l'Ajuntament està obligat a fer a partir dels 2 anys, però xoca un poc que l'estarà amb l'Ajuntament, però bueno, estem obligats a fer certes actuacions. Bé, és una cosa molt tècnica, però que la tècnica forestal està costant prou. Esperem que siga l'última, però no descarta que no hi ha una altra aprovació d'esmenes. Doncs passem a votar. Vots a favor? Perfecte. Una de les coses tècniques que ens demanen és el següent punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació del pla local de cremes, que té que estar inclòs com un annex al pla de prevenció d'incendis forestals. No com una part del pla, sinó com un annex. Llavors això hi ha que aprovar-ho en plenari per aprovar que sigui un annex del pla local d'incendis forestals. És un poquetet per això. Cosetes que suposa que la norma diu que té que ser així, però ratlla un poc fora del sentit comú. Però el que fem és això, el pla local és el que existeix, les zones de cremar, quan es pot cremar, quan no es pot cremar, les distàncies de cremar, i és un pla que hi ha, però ara es té que aprovar com un annex del pla local. Té que ser una part, però com a annex del pla local de prevenció d'incendis forestals, perquè ho decideixen des de conselleria. I en este cas, poco más. Passem a votar. Vot a favor. El següent punt de l'ordre del dia és l'aprovació inicial del pressupost de l'exercici 2020. Pues són... Bueno, 4 cosetes. Anem a intentar que siguin 4 cosetes. Bueno, el pressupost estem parlant de 1.038.869,45 euros. Hi ha un increment... 1.038.869,45. Respecte al pressupost del 2019 hi ha un increment d'aproximadament 110.000 euros. El 2019 era 928.547 i la diferència està en uns 110.000 euros. Enguany, com a novetat en el tema d'ingressos, ja incluïm des del principi d'any el que són els diners que tot l'any se'ns està donant per part de Diputació i per part de la Generalitat Valenciana a tots els ajuntaments, que és el Fons de Cooperació Municipal. En els anteriors anys el que fem era, en el moment que s'aprovava aquest fons per part de la Diputació i per part de la Generalitat, es feia una modificació de crèdit i s'incorporava al pressupost. Enguany ja el secretari interventor ha entès que ja se pot ja incluir des del primer moment, perquè és una cosa que ja és repetitiva en el temps i es pot incluir, que venen a ser uns 50.000 euros
49.947 euros aproximadament el que tenim de fons de cooperació municipal i per tant ja ho fiquem des del primer moment en el pressupost. 4 línies fonamentals. Seguim en les prioritats de pressupost, que és benestar social, cultura i educació. En benestar social aproximadament hi ha uns 9.000 euros de més, perquè ja contem tota l'assistència a domicili des del primer mes, des del primer dia fins a l'últim dia de l'any. Després, en despeses de personal també hi ha un increment, que és l'increment que anualment sempre hi ha del 2%, i que el servei interventor sempre té en consideració, però també per enguany, com a novetat, per els mesos d'estiu que tenim la piscina oberta, anem a fer una bolsa per a que les persones que estiguen en la porta de la piscina no siguin els becaris, no siguin els festers, no siguin això, el que tu ja haguessis que anar fent mal de caps i puntes per a que hi hagi alguna porta, sinó crear una bolsa explícita per als mesos d'estius per atendre no sols la piscina, sinó també el conjunt de les instal·lacions esportives en horari de la piscina, i això també es té en consideració en les despeses de personal. Després, respecte a les inversions, principalment vull dir una xuteta novetat, que és en el tema de... l'any passat eren 24.000 euros, en el capítol 6, enguany són 30.000, principalment perquè per a camins, a banda de 5.000 euros que ja posem per a manteniment de camins diversos, augmentem la partida d'inversió en camins a 15.000 euros. Això ve derivat perquè la Conselleria d'Agricultura tots els anys trau una subvenció per a arreglar camins. El que passa que els ajuntaments pots agarrar-la bianual, si ho has tingut el 2018, en el 2019 no la pots tindre, que va ser el nostre cas. En el 2020, si és la subvenció, sí que podem optar a aquesta subvenció. Aquesta subvenció donen fins al 80% i el 20% restant el fica l'Ajuntament. Aleshores, hem volgut ficar 15.000 euros per a que el 80% sigui la quantitat màxima per a arreglar el màxim número de camins o arreglar algun camí que sigui d'una extensió un poc més extraordinària que necessita més d'inversió. Això també és de veres que està un poquet en l'aire perquè degut a les pluges de la dana de setembre hi ha una sèrie de subvencions i ajudes que vindran per arreglar camins, però com encara no sabem ni de quants diners tindrem ni en quins camins podem actuar, però som previsors, fiquem el màxim de diners que podem per a fer aquesta inversió i així no ens pilli de sorpresa. I per últim, per comentar també en aquest pressupost la baixa dels impostos que duguem per enguany, que ja vam aprovar el 23 d'octubre la baixa de l'IBI, que estava en el 0,76, baixem al 0,72, que és una baixa del 5,5%, que si la sumem a la que vam fer ja l'any 2017, ja estem parlant que hem baixat en 3 anys un 11%, el que és l'IBI urbà, i ara avui que acabem d'aprovar també la baixada de les pròrrogues al 15%. Per tant, el que intentem és donar-li continuïtat al pressupost per a que siga prioritat en benestar social, cultura i educació, i al mateix temps aquesta millora o aquesta bona salut econòmica i financera que té l'Ajuntament, en la mesura del possible també traslladar-la a la butxaca del veïnat per a que participi en general aquesta millora de la salut financera. I ara passaré als regidors la paraula perquè breument puguin dir un poc les seves partides com queden. Un poquet la diferència respecte a l'any passat, perquè si no estarem així mitja hora. En tema d'esports, el total de la partida són 23.300 euros i així s'ha vist incrementat, per exemple, en el manteniment de la piscina, que per tema cloro i tal hem vist que faltava un poquet de diners i hem clavat 3.000 euros més. I en el trofeu d'escoles ciclistes, que vam fer així el trofeu provincial, així en Montanars, com quan vam fer el pressupost del 2019, el 2018 no estava previst, no estava com a partida, i ho han ficat 1.500 euros més per aquesta partida. Després tema agricultura, medi ambient i parcs, la partida total són de 7.550 euros, i així com a canvi tenim que en parcs l'any passat eren 5.000 euros i ho han ficat 7.500 i això 2.500 euros més
per tema de recanvis i mobiliari, bancs que estan estropeats, algun mobiliari infantil, alguna carideta i tal que s'ha de canviar, i també pel tema de mobiliari, per exemple, de les escoles, que està acabat però faltaria algun banc, paperers i tal. I també paperers que volem renovar el que és tot el poble, paperers de reciclatge i de fer normal. I un poc això, és la diferència de les partides noves. La meua de cultura i festes va ser la mateixa, sí que és de veres que balles, enguany anem a posar menys en el 5 d'agost, anem a posar un poc més en Sant Antoni, però en definitiva és el mateix, puja 65.000 euros. L'únic que volem comentar és que la subvenció que es donava a l'Associació de Festes de Maros i Cristians anem a deixar de fer-ho com a subvenció i anem a passar a contratar les orquestes. Anem a assumir nosaltres el contracte ICE que venen a ser els mateixos diners. És molt més fàcil el papeleo, anem a dir-ho així, ve a ser que tu vindrà la factura en el seu IVA corresponent i es fa tot millor. Jo ja ho he intentat, ho he explicat també a la comissió. Tot ve també un poc perquè cada dia és més difícil complir aquests requisits per a presentar el compte justificatiu per part de la comissió per poder obtindre-la. La normativa cada volta és més estricta, entonces es tracta un poc de, en certa manera també és de facilitar-ho, el tema de les subvencions. Entonces és una cosa que també es fa en molts pobles, que al final el poble és el que contracta les orquestes, l'Ajuntament és el que contracta les orquestes. En definitiva jo no tinc res més significatiu. Totes les festes que es fan en el poble contribuïm, els Reis, Sant Antoni, Falles, el Trail. Jo crec que el que més tenia que comentar era això. Si teniu alguna pregunta d'alguna partida... Jo, dins dels àmbits de sanitat, entre sanitat i educació, s'han basat en el que estava contemplat l'any passat. I pel centre de salut es destinen 2.000 euros, per a l'escola d'adults 2.000 euros també, en l'escoleta 4.000 euros i l'escola és on més puja el pressupost, que són uns 18.600 euros, entre el canvi de caldera que s'ha fet, manteniment i cosetes del dia a dia. I després en la biblioteca 6.500 euros i en personal tenim una empresa que es diu Lauter, que és a la que recurrim per contratar personal. Es destinen 6.500 euros també. I no tinc res més que dir. Abans de passar-vos la paraula, dos detalls. En el tema de subvencions que ha parlat Lourdes, en el tema de la comissió de festes, normalment es donava una subvenció de 12.000 euros, nosaltres ara anem a assumir el tema de la contratació de les orquestes i ho pugem a 15.000 euros, perquè és tema burocràcia, tema procediment és millor, que l'Ajuntament ho assumisca i també pugem aquesta partida perquè estigui tot ben cobert. La comissió de festes serà la responsable de contratar, l'Ajuntament pagarà, però serà la comissió de festes la que triarà i la que tal. L'Ajuntament l'únic que pagarà és la factura. I després el tema TRAI també, normalment sempre es donava la subvenció, el que hem fet també és canviar-ho. Anem a canviar-ho i anem a pagar una factura, estem parlant de 3.000 euros, perquè per el tema de procediment de subvencions i tal és més fàcil, és economia administrativa. També el propòsit volia comentar que un canvi que no havia comentat és que li augmentem al doble de la jornada els horaris de l'arquitecte tècnic. Més que res perquè hi ha un atasco d'expedients urbanístics en el poble i per tant considerem que l'aparell tècnic necessita més dedicació per a poder fer l'Ajuntament més ligero a l'hora d'aprovar els expedients. I també perquè entre un dels objectius que volem treballar durant tot l'any és la urbanització de la zona de les Piles, que és la zona no del camí de les Piles, sinó del pla especial de les Piles, perquè volem acabar aquest projecte que es va quedar a mig fer i acabar d'urbanitzar tota aquesta part del poble. Per tant, això requerirà un esforç i el que no volíem era que
que l'arquitecte no tinguera les hores suficients com per a mantenir aquest projecte que va ser un poquet farragós i costós i és un dels objectius que esperem que a final del 2020 puguem tindre ja el projecte per poder-lo tirar avant. I ara sí, teniu la paraula. Bueno, el tema del pressupost em pareix correcte, però sí que ficaria, si es poguera el tema per a poder arreglar la fatxada del centre de salut, que pareix que estigui un poquet estropeada. Sí que es debería tener en compte per a arreglar això. Després, el tema de l'Ajuntament, de l'empresa i això, s'ha avançat algo. Bueno, perdó, això és després de preguntes. Què m'ha passat? Això m'ha passat. D'això. I després, el que és la porta de les casa s'ha pensat en fer alguna cosa per el tema de l'entrada per a poder accedir en rampa. I no sé, algo més que si tos coses més que res és tindre un poc en compte per tindre-les en el pressupost i quan es pugui que es faci. El tema del centre de salut, tolerants o no tolerants, però sempre hi ha una subvenció per part del Consell de Sanitat per a manteniment i millora dels edificis. El que està pensat és poder optar a aquesta subvenció no sols per arreglar la fatxada, que és de veres que hi ha cosetes que no fa falta cap subvenció per arreglar-ho, com és el tauló de l'anunci i tot això, que està al part de l'Estat, però la idea també seria intentar, a banda de fer una arreglo a la fatxada, perquè fora el centre de salut més vistós, també poder arreglar el pis de dalt, que ara mateix sí que està bé, però podríem acondicionar-lo per a que inclús, no com a vivenda de metges, perquè no fa falta, però inclús per a tema oficina o alguna cosa que fora més pràctica. Aleshores, sí que ho tenim contemplat, no ho tenim contemplat com a partida pressupostària en el que és el pressupost, però ho tenim apuntat com a l'hora de que la subvenció poder-ho fer. I de la rampa d'això, de les rames de casa, no ho tenim contemplat en partida, diguem, específica, però sí que ho tenim contemplat poder-ho fer el més pront possible, sobretot perquè sigui un local accessible i també intentar que sigui un local accessible però també més per a més de casa, que les pobres sempre tenen la casa plena, però sí, això està pensat per al llarg d'enguany, potser al final d'any poder-ho fer i poder fer aquesta rampa, perquè ja que la porta es va canviar i no van fer la rampa, rematar la feina i deixar la porta com estava i la rampa perquè sigui un local accessible. L'Ajuntament no part després. L'Ajuntament no part després. No, és que se me la passava. Clar, que no passa res. Si no hi ha res més, passem a votar? Sí, no? El tema de l'arquitecte tècnic que aneu muntant en les hores, heu pensat la possibilitat que no sigui el mateix mantenir el que n'hi ha, però les noves hores dedicar-les a una altra persona a veure el funcionament d'una persona i crear un poc de competència entre un i l'altre a veure com funcionar. I a més, si fora del poble o pròxim al poble, doncs encara millor perquè coneix millor del poble, si no el poble, més continuïtat, més coneixement del poble. Seria una cosa. En este cas no, sobretot perquè l'augment d'hores és degut a que tenim molts expedients i al final és que per exemple, normalment ve dimarts i també sol vindre dissabtes, perquè dissabtes ve perquè jo crec que és més costum de quan estava al principi de tot i per això, només en que 3 persones vulguin parlar amb tu ja se passa el dimarts i això. Entonces, com el pla parcial de les piles és un pla un poc farragós, la idea era en la persona que estem, vull dir, pujar hores. Altra cosa és, això ho deixem en l'aire, que més avant l'Ajuntament podrà assolir el poder treure una plaça d'arquitecte com a personal propi. Això seria un anhel de l'alcalde d'aquest Ajuntament perquè a la llarga és l'ideal que un Ajuntament, aunque no pugui ser a jornada completa o que no pugui ser a 20 hores, però que l'arquitecte siga
personal laboral de l'Ajuntament. Sí que és evident que ara mateix la llei de contractació pública, la llei de creació d'empleo públic, diguem que no facilita això, però jo crec que seria una cosa que en un futur molt llunyà podrem estudiar-ho de poder treure aquesta plaça com a pròpia, que pugui obrir-se per a fer aquest concurs. Però donant les circumstàncies que teníem, sobretot per el pla parcial i per l'atascar, el més ràpid i el més viable, sobretot com és l'Ajuntament en el tema administratiu i burocràcia, era una persona que tenim que ja d'un molts anys en el poble, ja coneix un poc, no només el dia a dia d'aquest poble, sinó la gent del poble i un poc seguir aquesta confiança que tenim en aquesta persona que ja d'un molts anys i per almenys en aquest període temporal poder anar que fora ell el que jo no m'oposo que la diferència que té és molt gran. De fet, la proposta meva és que els projectes grans continuaran en ell i simplement la nova persona que pot donar-li els projectes xicotets quan no fica la nova. Sí, ho apuntem, però la idea seria que en el moment que poguera ser, realment tingués aquesta plaça a crear i que poguera eixir al concurs i poguera fer-se. Jo crec que seria l'ideal. Una altra cosa que tenia notat és, no sé si ho teniu contemplat o no, el tema de la neteja, la mescla que es fa des boletes en la humitat, en les aceres, crec que és un tema un poc delicat i perillós, ja no són les de neteja, estan les boletes i no està net, una mala imatge, però que si algú pugui pegar en un banc, la veritat és que és un riesgo important, a més que hi ha persones majors que n'hi ha. Teniu contemplat alguna cosa, una pujada de la partida? A veure, el que hi ha contemplat de neteja viària és el que sempre està fent-se. Sant Antoni, Nadal, Trail, Terres Alforís Nova, que no tenim massa fontanars, festes de l'Immaculada i festes majors. El que és neteja diària no tenim contemplat. Sí, l'any passat vam parlar en una empresa, ens va passar un pressupost, però per desgràcia se nos va a lo que és l'Ajuntament de Fontanars. Entonces, en partida pressupostària no ho tenim. No anem a contemplar-ho. Si després, ara en el tema de preus i preguntes, t'informe d'una coseta que sí que es va facilitar, per almenys els mesos d'enguany d'hivern, que aquest tema el puguem tindre solucionat. Però ara després ho comentaré perquè si no enganxo una cosa a l'altra, si no s'anem a liar. Simplement si no és en partida, en els moments que vegem que n'hi ha més boletes, un reforç d'hores per entrar, això no estaria bé. Està clar. I per últim, m'imagino que la pista fada no sentit que no dir res, m'imagino que no ho tenim contemplat i que no es farà... Està en la llista de futuribles, però de moment una de les objectius era que aquesta baixa d'impostos, que també és una baixa d'ingressos i en un futur podíem assolir aquesta demanda. Jo demanaria que ho tingueu en compte perquè si que de Fontanars i els Faixerers tinguin igualtat. Està clar. Passem a votar. Vot a favor? Val. Passem a pregs i preguntes. Començaré per enganxar el que hem dit de la neteja. Ara hi ha dos plans de feina d'empleo. Un és l'Emergeix, que és de l'Hora, per el tema de brigades forestals. Ens ha costat prou, però si res passa, que no ha de passar res, el dijous 21 de la setmana que ve ja es fa la comissió de baremació, en la qual es conformarà una brigada de 4 peons i un capatàs per a treballs forestals. Són 6 mesos, aleshores en el moment que estigui ja tot fet, jo calculo que per a la primera setmana de desembre començarem. I aquesta brigada, el seu objectiu és anar a la serra i treure la màxima de llenya possible. En aquest cas, nosaltres tenim una autorització per part de Conselleria de Medi Ambient per tot el tema dels danys de les pluges i les nevades del finals del 16 i principis del 17. Com tots sabreu, en l'Ampria tenim llenya per donar i vendre. Què passa? Com hi ha una licitació, una ordenació, un projecte d'ordenació de l'aprofitament de la muntanya,
hi ha una empresa que té aquest aprofitament forestal. Aleshores, això complica molt el que tu com a ajuntament puguis fer coses, perquè en teoria sols pot tindre aquest aprofitament aquesta empresa. Nosaltres, durant 2 anys hem insistit molt de o bé l'empresa o bé nosaltres ens tenim que deixar treure la llenya que hi ha allí la màxima possible. Al final vam aconseguir aquesta autorització per a treballar sobre 167 hectàrees de l'Ombria, però clar, el nostre objectiu era poder buscar una empresa, contratar-la perquè fera la feina, però l'autorització dictaminava que tenia que ser en brigades municipals, que no teníem. Ara tenim aquesta brigada forestal i bueno, esperem que, si no tot, puguem treure la màxima de llenya possible. També és de veres que en aquest sentit, no per escrit, això ho farem que sigui per escrit, tenim verbalment l'acceptació en aquest cas del director de qualitat ambiental per a una màquina trituradora que tenen en el Parc Natural de la Serra Mariola, que de tant en tant la puguen cedir per a tota la llenya que puguen treure, que alguna d'ella la puguen triturar, que no sigui només baixar-la perquè la gent la pugui aprofitar, sinó també aquesta trituradora que molt la poden deixar. Això respecte a les lleis. Després hi ha, derivat dels danys de les pluges de setembre, també s'ha tret un pla d'empleo que es diu EMCOLT, en el qual com a mínim se'ns donava 60.000 euros per a contratar a persones en situació de desempleo durant 6 mesos. Nosaltres el que hem demanat ha sigut 6 peons i una persona per assistència a domicili. L'ajuda pujava, el que nosaltres demanàvem passava els 64.000 euros i ens han concedit els 64.000 euros. Per tant, anem a tindre pronte una persona més d'assistència a domicili a jornada completa, 40 hores, durant 6 mesos, i 6 persones de peons. Quina és la idea d'aquestes persones? Entre altres coses és donar suport també a les brigades forestals i després, com no tots tindran les qualitats per estar en la serra, per aquestes feines del dia a dia, netejar les carrers, les boletes, els pas, el manteniment de banquers, i aquests 6 mesos anem a tindre aquestes persones que ens va facilitar per aquestes cosetes que a vegades per circumstàncies perquè no tens prou pressupost o perquè no tens els mitjans, per això ho fan les persones del poble i nosaltres no ho fem, dedicarem a aquestes persones per això que els nostres carrers estiguin més accessibles, més nets. I això, de moment, ens han aprovat l'ajuda, ara hem de sol·licitar un llistat de persones que estiguin en situació d'atur, anem a demanar que siguin explícitament d'ací de Fontanars i si no n'hi haguem prou, demanarem de fora, però durant 6 mesos anem a tindre a 7 persones empleades, una en assistència a domicili, 6 de peons que ja determinarem a cada una on anem a enviar. I així que per tant les boletes, almenys crec que un any ho tindrem solucionat. Això respecte als plans d'empleo. Després, com podeu comprovar, les hores del pati de les escoles velles ja s'han acabat, faltaria, que és el que hem contemplat de pressupost, acabar de ficar els banquets i les luminàries per a que diguem que fora un parc 24 hores al dia. Les de la soleta també s'han acabat. Dijous començaran les de la reforma del llar de jubilats, que sobretot és accessibilitat, canvi de portes i sobretot el que són la reforma dels diferents quartos d'aseos per a que estiguin adaptats a les necessitats de les persones, dels usuaris del llar de jubilats. Momentàniament, els usuaris del llar de jubilats els hem passat al centre cívic, al centre social. Entre setmana, quan també està l'escola d'adults, l'escola d'adults estarà en una ala i els jubilats estaran en una altra ala, i el cap de setmana, com no hi haurà escola d'adults, podrem utilitzar les dues ales indistintament. Esperem que siga el mínim possible i les hores acaben el més pront possible perquè aquesta molèstia no siga la mínima. Després comentar-vos que el Pla General d'Ordenació Urbana ja està aprovat, ja està en vigor, es va publicar el 31 d'octubre, el dia anterior a Tots Sants, i és un Pla General que està 14 anys com a Ajuntament per aprovar-lo, però ja està vigent. Aleshores, jo crec que és una bona notícia pel nostre poble. N'hi ha que agrair a tots els que han fet la feina i s'han implicat des de persones en conselleria,
la participació pública del poble per a manifestar el que volien del Pla General, i bueno, ha costat, però el Pla General d'Ordenació Urbana ja és una realitat i ja està vigent des del 1 de novembre d'enguany, que bueno, és una bona notícia per al nostre poble. I ja per últim, per acabar, comentar-vos que el dissabte dia 30 de novembre farem la celebració que demà, però bueno, farem l'acte contra la violència de gènere. El dia és el 25, però com coincidia en el cap de setmana de la festivitat de Santa Cecília no volíem fer-ho coincidir i ho hem passat al dissabte, dia 30. Sí que és veritat que durant aquesta setmana hi haurà un acte teatre per a donar-li més importància a aquesta commemoració i el dimecres 20 de novembre, que serà demà no, en 7 dies, farem per al públic en general, associacions i per a tot el que vulgui participar, un curs de formació en Pla d'Igualtat. Això entra dins del Pla d'Igualtat que vam aprovar en l'anterior legislatura i una de les coses que hem de fer és aquesta formació en igualtat per al poble en general. I això ho farem el dia 20 de novembre. I l'acte de la violència de gènere contra la violència de gènere el dissabte 30 de novembre. I ja de moment jo no tinc res que dir, coses que ho dir vosaltres. Res, el que t'havia comentat és el tema, si s'ha avançat algo sobre el tema de l'empresa, sobre el tema de la reforma de l'Ajuntament. Se m'ha oblidat. Sí, s'ha avançat prou, el que passa que prou mai és suficient. Ara, de moment les obres han pegat una espinta, havíem anat a visitar-les i no podien xafar perquè han ficat l'autonivellant, és a dir, tot el que és el sol radiant ja està col·locat, perquè en la planta de baix i la primera planta va el sol radiant, l'autonivellant, que és el tema del formigó, ja està ficat i per tant hem d'esperar 2 o 3 dies per a poder tornar a treballar. Diguem que el més costós ja està. El tema del sol radiant i l'autonivellant, que és el més tècnic, ja està. Aleshores ha costat, però ja està. Aleshores ara ja, una vegada estigui ja tot sec, ja és començar a ficar el que són les instal·lacions. S'ha retrasat tot, la veritat que s'ha retrasat tot, però vam parlar en l'empresa, li vam donar un ultimàtum, l'empresa va donar les seves excuses, excuses són, però jo crec que de moment l'ultimàtum ha servit, perquè a nosaltres com a Ajuntament ens interessa que aquesta empresa acabi l'obra i advertits estan, de moment estan complint la paraula que van donar i esperem que probablement l'Ajuntament ja estiga habilitat perquè torni a ser l'Ajuntament de Fontanars del Forès. Més preguntes? El tema del projecte de Salatosa, les portes, ja sabem alguna més? Diguem que la guerra continua. A veure, ara m'han presentat un altre contenciós administratiu. Això va ser una roda. Això va ser una roda perquè nosaltres tenim un decret en el qual tenim 15 dies per a llevar les portes i han presentat un contenciós administratiu contra aquest decret de alcaldia. El que jo tinc parlat en el nostre advocat és el següent. El que passa és que, quan jo ho tenia parlat, no estava presentat el contenciós administratiu. No sé, mai vull parlar en el nostre advocat per a veure si canvia o no canvia. El que m'ha comentat l'advocat era que anava a preparar la resolució per a que es poguera passar pel plenari i aprovar pel plenari l'exigit llevar les portes. És a dir, que no fos només un decret d'alcaldia, sinó que fos un acord plenari. I a partir d'ahir, 15 dies, llevar les portes. Al presentar ells un contenciós administratiu sobre aquesta decisió del decret d'alcaldia, no sé si va a paralitzar el procediment que teníem previst, que era això, fer l'aprovació del plenari i llevar les portes, o no, no ho sé. Jo estava parlant al secretari que, això sembla ser que va ser un continu. Nosaltres anem a fer la nostra feina, tindrem paciència, perquè en aquestes coses hi ha que ser molt precabuts, però la feina està feta. Els juzgats suposa que diran tot el que tenen que dir, però de moment entenguem que la raó la tenim nosaltres, perquè així ho ha estimat el Tribunal Suprem, que va desestimar el subrecurs de cassació. Sí que és de veres que tenen multitud de recursos per a poder allargar-ho. Ja t'he dit,
abans de que presentés el contenciós administratiu, el que estava parlant entre l'abogat i nosaltres era que anava a preparar aquesta resolució, a passar-la pel plenari. És més, m'havia dit, vaig a veure si puc fer-ho per estic més, però era impossible. Per deixar una idea, resolució, aprovació del plenari, 15 dies, i si no les llevaven, al 16 enviar a operaris o a una empresa nostra, una empresa, per a llevar tot el que tenen de les portes. La discussió que ells tenen, o l'argument que ells tenen, és que el camí té diferents referències cadastrals. Aleshores, el que fan és, aleguen que les portes ara estan en diferents referències cadastrals de les que estem en litigi. Nosaltres entenem que el camí és tota la continuïtat, ni més ni menys. Però bueno, al final, el tema jurídic, que pots dir mil coses i pots ficar moltes pedres al camí fins que tinguis la solució. Nosaltres ho tenim clar, anem a anar al màxim, que és a defendre els interessos de Fontanars i Alforins, i ja està. Ens costarà, perquè està costant, però pas a pas, poquet a poquet, fins que... I després, ara que estic recordant, ha demanat la llicència per treballar a la finca? No, ha demanat de certa part de lo que s'ha demanat. De lo que s'ha executat, una part. Però nosaltres ja hem fet un escrit dient que això necessita un projecte, que necessita un informe corresponent de Consell d'Agricultura, i per tant és un altre procediment que anem a obrir, en el qual no tenen la llicència a donar, sí que tenen la declaració responsable sol·licitada, però se va contestar que això no entra per declaració responsable, sinó que entra com a llicència d'obres en el seu corresponent projecte. Sí que és veritat que la valla que està baixant Ontinyent, la del port, sí que és de veres que tenen una autorització de Consell de Carreteres, però aquesta autorització només afecta a carreteres, les distàncies que tu pots ficar la valla des de la carretera. Però això no afecta a ninguna altra distància. El terme és el port de l'Ajuntament. A part que vull dir, tu tens les primeres carreteres que això, quan tu presentes el projecte, és l'Ajuntament el que envia, igual que Agricultura, carreteres. A carreteres informa. I nosaltres, per això, vull dir, hem decidit el projecte, hem decidit la llicència i tot això té que anar a la conselleria. Però ja et dic, els procediments sempre són farragosos i per desgràcia sempre ser que el que fa la trampa sempre va per davant del que té que fer complir la legalitat. Per desgràcia, però té tota la pinta. Alguna cosa més? Pues res, si no hi ha res més, moltes gràcies per la vostra assistència i fins al proper plenari.